Déjà j'ai connu le parfum de l'amour. 1 million de roses n'embâmerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Je ne suis pas fier de ça. Barcelona és una ciutat cíclica. Els que hi vivim ja ho sabem. Fa 4 dies els forns tancaven perquè ja no estava de moda menjar pa. Doncs ara estan obrint i n'hi ha una a cada cantonada. Fins fa 4 dies, les bodegues eren llocs antics que no s'hi tenia d'anar perquè ja estaven molt passats de moda. Ara resulta que són la darrera moda i fer el vermut és lo más, que diríem en castellà, lo más. Doncs bé, com que a mi sempre m'ha agradat el pa i sempre m'ha agradat fer el vermut, no he perdut les bones costums, i avui es porta una bodega, un altre dia es portarem un forn, però avui es porto a la bodega del Poblet. Per què del Poblet? Perquè aquest barri, això està al costat mateix de la Sagrada Família. Si haguéssim anat a l'altre cantó del carrer, la veuríem. Des d'aquest cantó no es veu, però és igual. Aquest barri, fins fa 4 dies, es deia el Poblet. Ara no sé com es diu, però això és l'esquerra de la dreta de l'Eixample. Però és igual, estem al costat de la Sagrada Família, entrem i comencem a veure les meravelles, aquestes ahir passades de moda, avui moda total, que hi ha aquí dins. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour. 1 million de roses n'embâmerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Je ne suis pas fier. El Josep Collado és l'amo de la bodega del Poblet des de fa 10 anys. El local és centenari, és de l'any 1903. Exactament. Des de llavors ha tingut 4 amos, crec. El primer que el va tenir 50 anys, el següent que el va tenir fins fa 10 anys, que li va passar amb ell, i ell, que porta 10 anys aquí. Com ha canviat el local en tots aquests anys? He fet una sèrie de rectificacions més modernistes, recordant sempre totes les quadros que n'hi ha i totes les emblemes que n'hi ha, recordant sempre el republicanisme del meu pare. I per això l'he portat a terme en record d'ell. Sempre he sigut republicà i conservo encara aquesta carisma. Molt bé. A part del republicanisme, estem al costat de la Sagrada Família i tenim una quantitat de fotografies antigues de la Sagrada Família fantàstiques. Fotografies que tenen 80 i 90 anys. Sí, això va ser una recopilació entre diversos, veïns del barri que van trobar... Amics del barri. Això és fantàstic, la vinculació dels amics del barri a les bodegues. No cap dubte de que sempre ha sigut un centre de reunió tant política, social, futbolística com veïnal. I encara es conserva, Encara venen aquí a discutir coses. Està molt bé. Bé, i que segueixin encara que el Josep ha arribat un moment, i la seva dona, que la coneixerem, que han dit, ja som grans, hem de jubilar, això ho tindrem de canviar d'amo. Que no canviï res per això, Això espero. Sempre tracto de que aquí no vinguin personatges que no estiguin vinculats en el barri. O, a la història del barri. Els quadres, que vostè m'acaba de dir, és un sinònim, d'aquesta estimança en aquest barri, el barri del Poblet, que he nascut jo. Doncs aquí els tens més o menys una petita representació de tots ells, en els quals sempre les he tingut un carinyo especial per aquella època tan dolenta que va tindre Catalunya, no? Però, bueno, per almenys conservarem aquest rictus d'esperança. El vermut soc un dels millors clients. Què vols que te digui? Jo no vull dir... Clients de la casa subministradora. Un dels més coneguts que hi ha a Catalunya. Sí, està ahí en el Morell, a la carretera que va de Reus a Salou.
i me serveixen cada setmana totes les quantitats que jo vulgui. Però hi ha que dir que en aquesta casa, jo que en soc fa temps, sé que hi poseu no sé què, Bé, que el fa diferent als que serveixen a les altres bodegues, que és el mateix historista. ten per segur que jo de petit vaig veure aquest petit detall que vostè m'està dient a mi en tots els bars i bodegues que n'hi havia al costat del meu, diguem, índex d'habitatge. No mai sabia el que li posaven, fins que vaig vindre aquí. Quan vaig vindre aquí me vaig donar compte que el vermut és un producte bastant dolç, però li faltava una mica de, diguem, d'una funció d'amargor, per donar-li més cos. I llavors me va dir un senyor que treballava en el vermut i em va dir, posa-li això. Diu que això és una de les poques coses que no li posen a totes les vermuteries. O sigui, fora dels vermuts típics que tenim a Europa, en el qual dubto que sigui un vermut, l'únic vermut que serveix aquí en aquestes gotes d'amargant, un dels pocs de Barcelona som nosaltres. Amb els anys que porteu aquí, com ha canviat la cuina de la casa? Bueno, és que... De fer allò... els pinxitos, els seitons, les anxoes, o sigui, els tacos de tonyina, 4 cosetes. Ara això s'ha ampliat molt. Clar, l'únic que passa que, clar, tot és casolà. El truco de l'almendruco és que tot és casolà. O sigui, els seitons abans els compraven en pandereta, els posaven amb la pandereta, i jo ara vaig al mercat, els compro, poso en vinagre, netejo les anxoes, o sigui, aquí està el truco de la casa. Bueno, aquí el producte estrella és l'anxoa. L'anxoa és el producte estrella. Els seitons, la sardina en vinagre també, que tampoc no es feia la sardina i també faig la sardina en vinagre, el salmó fumat també. Les carxofes rebussades. La carxofa rebussada, que a vostè li agrada molt, quan és el temps de l'arcarxofa. O sigui, cosetes així petites, o sigui, no tenim grans aspiracions. Je ne suis pas fière de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique et très sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne